festes de Nadal són dies d'il·lusió, d'alegria, de propòsits i desitjos per felicitar a tothom. Però també són dies per recordar i valorar el que hem viscut i compartit durant aquest any que ara està a punt d'acabar. Un any intens que personalment ha estat especial, perquè m'heu donat l'oportunitat de seguir sent, durant els pròxims 4 anys, el vostre president, amb la confiança i la responsabilitat que suposa treballar perquè Eivissa, que nostra, siga cada dia una illa millor. Per això podeu estar segurs que des del Consell Insular d'Eivissa farem tots els esforços possibles per donar resposta a les necessitats dels eivissencs, atenent a les persones i col·lectius més vulnerables, en els menors, en els joves amb discapacitat, a les persones amb dependència, i ho farem ajudant, com hem fet fins ara, a les associacions sociosanitàries de l'illa, i també posant en marxa nous concerts socials per garantir més mitjans i serveis. Seguirem doblant esforços per lluitar contra l'intrusisme i facilitar l'accés a un habitatge digne, afavorint l'estabilitat laboral dels professionals necessaris per cobrir serveis tan bàsics com la sanitat, l'ensenyament o la seguretat pública. Els objectius per al nou any passen també per seguir executant importants projectes de millora i adequació de la xarxa viària insular, per tal de donar seguretat i fluïdesa a les nostres carreteres i, per altra banda, impulsar el nou servei de transport públic més modern i eficient per una mobilitat més respectuosa i sostenible a la nostra illa. El compromís amb aquest sentit és ferm i, per això, farem un esforç perquè també el 2024 el transport públic a la nostra illa segueix sent gratuït. La llista de desitjos i projectes és molt llarga. El 2024 seguirem avançant amb passes fermes i decidides cap a una illa de futur compromesa en tothom, en la gent del camp, en la promoció del producte local, en la recuperació i protecció del patrimoni històric i tradicional, amb l'esport i amb la cultura. En definitiva, treballarem junts amb il·lusió i força per aconseguir aquesta illa oberta, moderna i solidària que tots volem. Ara que vivim jornades d'alegria i de festa amb la família i els amics, recordem també que hi ha persones que passen dificultats i majors que estan tots sols i necessiten de la nostra ajuda i de la nostra companyia. Facem possible junts un Nadal inolvidable i un any nou alegre i profitós per tots. Amb els millors desitjos de salut i felicitat, espero que passeu molt bones festes. Bon Nadal!